jo crec que la gent entendrà perfectament que un govern que té 17 dels 27 regidors té tota la legitimitat per governar la ciutat en els propers 4 anys. És un govern que té, els grups municipals que el conformen, si els sumem, té de lluny més del 50% dels vots el dia de les eleccions municipals, que té 17 dels 27 regidors, que és fort, que a més té persones. L'organigrama està fet, jo crec que això és important explicar-ho, de que cada àrea està pensant en quina és la millor persona que la pot conduir. Molts companys de molts llocs diferents avui estan contents d'aquest exercici de generositat, que nosaltres vam ser molt clars en campanya i, per tant, que hi hagi un govern independentista a la ciutat de Girona crec que primer és bo, perquè el que vam dir en campanya des del nostre punt de vista ho hem complert, però segon el que és més important és que és un govern independentista pensat per les persones, amb un projecte molt aterrat, molt madurat, amb molts mecanismes també de coordinació, perquè el millor que podem fer l'independentisme és també que aquest projecte que avui hem començat vagi bé i que per tant els gironins també estiguin contents. Que el que fa possible és la necessitat d'aquest nou rumb a Girona. El que fa possible és que ens posem d'acord, és que consensuem aquestes propostes, que trobem punts d'equilibri en algunes d'elles i pensem que Esquerra Republicana en aquest sentit exerceix un factor clau també per trobar aquest consens i aquest equilibri.